amb aquesta mesura portem al màxim l'àmbit d'actuació que pot tenir un municipi. Així podem influir sobre grans eixos de gestió energètica, com l'accés a l'energia, la regeneració d'energia a escala local, l'establi, l'eficiència, i per tant és sobre aquests pilars en els que desenvolupem aquesta mesura. També volem contribuir d'una manera efectiva i real a un nou model energètic i en el que l'energia sigui un eix transversal a tota l'actuació de l'Ajuntament i en què les persones en siguin el centre i el motor. Per ser eh, capaços de promoure i potenciar sectors de la nostra economia que generin més valor afegit, i que, per tant, doncs, amb aquesta línia de diversificar més l'economia que tenim a la ciutat i, com també ja s'ha dit, de fugir doncs, també els monopolis, la centralització de determinats subministraments de serveis i, per tant, doncs, promoure també la lliure competència en, en aquest àmbit. Estem d'acord en fomentar que Barcelona sigui una ciutat més sostenible, més resilient i menys depenent des del punt de vista energètic no té sentit que la producció elèctrica de la ciutat es faci a centenars de quilòmetres i es tingui que transportar per importants xarxes de distribució o que tinguem que importar gas quan el sol ens està proporcionant l'energia a sobre nostra. Òbviament, l'objectiu de ser totalment autònoms des del punt de vista energètic sembla un objectiu utòpic. que Volem fer esment en dos aspectes. En primer lloc, creiem que és necessari redefinir el paper de l'Agència d'Energia dins d'aquest projecte de comercialitzadora haurien de pensar que l'Agència d'Energia de Barcelona hauria de ser l'instrument necessari per definir les polítiques energètiques de, de la ciutat. I per tant, hem de veure com encaixa en tot aquest procés. I en segon lloc, hem de garantir els mecanismes que blindin al màxim el caràcter públic d'aquest operador. Aquesta mesura de govern, si tot va bé, només afectarà el 3% de les llars de les famílies de Barcelona. Vostès ho van dir, només afectava a 20.000 llars de Barcelona com a molt, i si no hauran de comprar energia a tercers. I 20.000 llars de Barcelona, de 655.000, són el 3% només de les famílies de la nostra ciutat. La definició dels objectius es centra principalment en l'energia elèctrica i, per tant, queda fora de la mesura el primer causant de la contaminació atmosfèrica a Barcelona. En aquest sentit, i tenint en compte que es parla principalment d'aquest tipus d'energia, l'elèctrica, la gran part de l'impacte en la generació d'aquesta energia no la rebrà la ciutat de Barcelona, com especifica el document, sinó els territoris generadors, els quals no juguen gaire en aquesta mesura.